podcast ReZero. El canvi és possible. I comença ara. Benvingudes i benvinguts al podcast de ReZero. Vivim en un món on pots fer-ho tot bé. I així i tot, continuar envoltada de merda. Sí, residus que no has triat i que t'impacten directament sobre la salut. Compres conscientment. Separes en devoció. I el sistema continua produint el que li dóna la gana i com si no hi haguessin límits. Però sí, n'hi ha. Ens han fet creure que el problema som nosaltres. Nosaltres que no ens hi esforcem mai prou. I mentre discutim davant del contenidor, el model de producció continua tranquil·lament fent la seva. A ReZero fa temps que ho tenim clar. Això va, sí, de gestos individuals per no emportar-nos a casa tot un volum de coses que no tenen a veure amb el que és necessari, però sobretot va de canviar les regles del joc productiu. I això, malauradament, no es fa sola ni des del sofà. Parlar d'acció vol dir assumir la incomoditat, vol dir sortir del jo ja faig, o també vol dir parlar d'acció vol dir sortir del jo vull tenir sense que se't mogui ni un pèl. Un amor artificial que mai no em faci mal, un algoritme programat amb la saviesa digital. Un amor artificial que mai no em faci mal, nova forma cada dia d'una vida excepcional. Sí, passar del jo faig o jo vull fer i entrar al què fem juntes o què podríem fer juntes, perquè el sistema és col·lectiu, doncs la resposta també hauria de ser col·lectiva. Avui no venim a donar receptes màgiques, venim a sacsejar una miqueta, a fer preguntes i a parlar de com passem del diagnòstic a l'acció. Que tinguem clara una cosa, avui en el podcast de ReZero posem la mirada residu zero a mobilitzar els cossos cap a l'acció. Comencem. I per això avui ens acompanya en Marcel·lí Antúnez. Bones, Marcel·lí. Bones, què tal? Molt bé, encantades d'estar amb tu. Jo també. En Marcel·lí és un artista reconegut internacionalment per les seves accions interactives i instal·lacions robòtiques i cofundador de la Fura dels Baus als anys 80. La seva obra està presentada i arreu del món i se situa entre la performance, la instal·lació i l'art digital amb el cos i el dibuix com a eixos centrals. Ha desenvolupat, ara ens parlaràs de l'univers Marcel·làxia i el concepte de sistematúrgia. Sistematúrgia, sí. Basat ho sento, això. Sí, que és que els conceptes a vegades ens corrompen. A part de que m'encanten els neologismes i de vegades surten una mica entortolligats. Sí, una mica paraulotes, però jo crec que estem acostumades amb el llenguatge a parlar de paraulotes. Sí. Ja en parlarem també, sostenibilitat, economia circulars, bueno. Ara estàs amb la Natura Centrum Est, no?, que posa al centre la natura. Nosaltres parlem això del model de producció actual, que només genera residus, però que també el cos, en aquest cas, és central, no?, perquè diguem que ens impacta directament sobre la salut, aquest model productiu, i alhora també hi ha objectes intoxicats, plastificats, però també cossos cansats, no?, exposats i cada cop més desconnectats. Clar, tu amb tot aquest art, en tota aquesta posada en escena que fas, com tractes tot això? Bueno, primer he de dir, per fer com un breu resum i situar-me on estem ara, al present, que és del que parlaré, jo he tingut des del punt de vista metodològic, diguem, 3 grans estats, estic en el tercer, que són, a més, en certa manera continuació, però formalment diferents, no? Als anys 80 vaig treballar amb la Fura, en un moment en què ja estàvem viatjant al Japó, a Canadà, a Venezuela, etc., a Iugoslàvia, que encara existia, i que era un treball col·lectiu i que a més vaig tenir la sort de participar en altres col·lectius com Los Rhinos o Error Genético. Des dels 90 fins pràcticament el 2014 he estat molt interessat per la tecnologia, venint precisament de que la tecnologia permetia una forma utòpica del control de la complexitat i de millorar el llenguatge, etc. No? I això se'n va anar a Norris,
amb allò que el 2010 les interaccions dels smartphones eren soroll, i el 2016 van aconseguir que la Gran Bretanya quedés fora d'Europa, no? Amb el Cambridge Analytics mentint a la gent a Facebook, i amb un 52% de la població britànica, tota ella, la majoria de més de 50 anys, que ens dividien, no? Ens partien una cosa que en principi semblava que ningú ho podia fer, no? Aleshores, el cert és que a mi em va costar adonar-me'n d'això, però ja intuïa, i en aquests últims anys he estat fent molts treballs col·laboratius que d'alguna manera han apuntalat la Natura Centro Més. Natura Centro Més neix d'aquest últim període en el que he treballat amb poblacions vulnerables, amb associacions de veïns, amb grups folclòrics, amb escoles d'art, produint unes obres, en alguns casos gegantines, que s'han pogut veure aquesta quinzena passada per Nadals a la Sala Oval del Museu Nacional d'Art de Catalunya, i que m'han, doncs, això m'ha permès, diguem, aprofundir en aquesta idea de la col·laboració, que és una cosa complexa i sempre diferent. Però també un altre fet que m'ha portat cap aquí és que des del 2020 tinc un hort que cultivo per fins, diguem, familiars, però que m'ha portat també des del punt de vista, diguem, del coneixement i d'aquesta cosa que té l'hort, no? Que és com una activitat artística que es fa amb les mans, com dibuixar o tocar un instrument, però que a més després tu menges, traspassa el teu cos, com tu deies, ho defeques, la femta s'acaba convertint en un compost que va a la terra, aquella terra torna a produir aliments que te'ls menges, i a la vegada tot això passa en un lloc on, per una mena de màgia natural, que jo n'hi dic salvatgia, doncs no només hi creixen els vegetals que has plantat, sinó que s'hi fan flors, venen insectes, apareix el toixó, hi apareixen les rates, venen els ocells, els pardals, els pinsans, les caderneres, etc. No? Amb la qual d'alguna manera crees. Però no només això, sinó que també l'hort potencialment té, i això aquests dies és una discussió dels pagesos de tota Europa, no? Que posa el dit sobre la llaga, que efectivament allò que mengem i d'on ve condiciona una economia salvatge que no té cap sentit. Poso un exemple. L'any passat es van matar 23 milions de porcs a Catalunya. Veníem amb aquesta proporció en els últims anys. Val? Per alimentar aquest bestiar, una part molt important ve d'una soja transgènica que es cultiva al Cerrado, una part de l'Amazones que pràcticament ha desaparegut des que Bolsonaro va entrar al govern i que ho ha convertit un bosc que es deia Cerrado, precisament perquè no s'hi podia entrar de tan espès i tants arbres que eren, amb uns camps de milers d'hectàrees en els quals planten. Això viatja a molts llocs, un d'ells suposo que el port de Barcelona o de Tarragona o de Palamós, i d'allà se'n va a les granges de Catalunya. Tota la femta d'aquests porcs ens la queda aquí a Catalunya, però el menjar, òbviament, no mengem 7 porcs per persona a l'any. S'exporten i... Se'n va al sud-est asiàtic. I Marcel·lina, en aquest sentit, apuntaves, l'hort, hauríem de tenir tots molt a prop un hort? Sí. Pel que comentaves. Bueno, jo penso que la idea és molt senzilla, hem de tornar a la naturalesa. Nosaltres som serts ecodependents, com la resta de serts vius, però com a espècie tenim una particularitat que som capaços de produir una funció que ara ens serveix per comunicar-nos, que és el llenguatge, no? El llenguatge té moltes fases. Una fase és la de parlar entre els que tens a prop, sense escriure-ho, de fer literatura oral i portar-la, que un se'n recordi i d'alguna manera agafi els drets d'autor i els traspassi a través del seu cos i la seva veu en una pròxima generació. Un altre aspecte, que és el llenguatge escrit, que això, sobretot a través dels grecs, ja configuren ja una forma relativament fàcil de transmetre la fonètica de les paraules amb uns signes, i després té els mitjans de difusió que conformen això, i també de formes algorítmiques o matemàtiques que també tenen a veure amb el llenguatge, i per últim, que aquesta és la situació amb la qual estem ara, el llenguatge es converteix ja en eina de programació, no? O sigui,
I aquesta eina de programació crea un món virtual que és en el que estem sotmesos. Tots mirem digital, el mòbil. virtual, fals, Sí. que si no arribes a tocar, és a dir, si no en toques Hem no perdut. saps, no? Sí. Llavors, clar, parlàvem d'hort i segurament els nostres oients pot ser que ja busquin com fer un hort a casa. Bueno, Clar, llavors aquest hort, quines característiques hauria de tenir? Perquè no ho sé. potser no ens quedem amb la individualitat No ho sé. ara el Marcelí ens diu una cosa que hauríem de fer i ja estem No, jo individualment pensant Sí. i digitalment buscant com fer un hort a casa. D'entrada jo penso que el contacte amb la terra, de clavar les mans a la terra, s'ha de fer als balcons, a les terrasses, i sobretot demaneu als ajuntaments que tenen molts llocs, espais no? d'allò que els cedeixin a la ciutadania per fer-ne horts, perquè un hort en comunitat, a més, és també una eina de relació boníssima i d'intercanvi, de discussió. Això no només a Barcelona, sinó a totes les ciutats i pobles. És molt sovint que passi això. Després, com fer l'hort? Bueno, és que aquí... És un acte individual? És un acte col·lectiu? O sigui, jo el que penso és que el que jo he fet, i de moment ho penso així, però pot ser que canviï, és que el millor és poder-se informar, no? Hi ha hagut molta gent que està qüestionant tota una sèrie de relats que es van construir al voltant de la ramaderia i l'agricultura, amb, per exemple, el fet que citava fa una estona, la ramaderia intensiva, amb aquestes granges que aparentment són disseminades però acaben amb un matadero. Em sembla que a Figueres en maten 75.000 cada dia de porcs. Però al marge, diguem, de la qüestió animalística o animalista, hi ha també la qüestió de lo que va ser la Revolució Verda, no? O sigui, avui les terres estan mortes, el sòl està mort, el sòl està dopat amb uns fosfats que venen del Marroc, i d'aquí la importància d'aquest país en els últims anys, que és el major productor d'aquest tipus de fosfats, que dopen el terra i que no només, sinó que l'enverinen, no? El cadmi sembla ser que va amb aquest granulat, que a més és molt barat. Jo conec pagesos que han deixat la pala per moure els fems i tiren això, que els surt més a compte, i que alguns aliments, com les patates, doncs ho absorbeixen tot, no? El cadmi és cancerigen. Seria una de les coses que tu comentaves, és a dir, és un tema complex. Què passa? Jo penso, i que a diferència de que altres aspectes com el problema del patriarcat que s'ha definit i estem més o menys tots d'acord de que el feminisme ha d'avançar i ha de tenir una de llavors, tota la problemàtica de gènere, que també és una qüestió que s'està posant en ordre i que realment per la gent que ho pateix s'ha de solucionar. Un altre tema antiquíssim ja a la nostra civilització, la lluita de classes, que ja està establert i s'han creat els mecanismes sindicats, pagues mínimes, etc. Amb l'ecologia això no passa. Amb l'ecologia no passa. I és molt difícil que passi, perquè com que nosaltres necessitem dels relats per estar en aquest món, el relat de la naturalesa ha desaparegut. I per això, en aquest cas, utilitzes les teves dots artístiques per poder fer aquest relat i arribar a... El que estic fent ara, últimament, és un acte de propaganda. Aleshores, jo no m'has demanat per la Marcel·làxia, sé que és interessant i potser se'n podria parlar molt, però prefereixo no parlar-ne, perquè és un acte de propaganda a favor de la naturalesa. I el que jo intento no és posar el meu nom davant d'això, sinó al contrari, empènyer la idea de la naturalesa. El relat de la naturalesa ha d'estar, i pot estar de moltes maneres. Òbviament, hi ha un hort. Abans, i fora de micròfon, parlàvem de tota aquesta constel·lació de personatges, alguns coneguts com el Bill Mollison, posem el cas de Claude Lévi-Strauss, l'antropòleg i sociòleg francès, que ell és el primer que ens diu, atenció, potser el punt de vista occidental d'una tradició judeocristiana, grecorromana, no és només l'única forma de veure el món. Hi ha pobles indígenes que tenen una complexitat bestial i que responen a una altra cosa que no té res a veure amb això, i el seu món s'aguanta probablement molt millor que el nostre, no?
Aleshores, bueno, aquesta constel·lació, que jo de moment n'he identificat una trentena i que segurament si ho portéssim a nivell del local serien persones, el pagès aquell hippie que cultivava fa 20 anys un hort de manera, etc. Identificaríem un pilot de persones, molts d'ells pagesos, que han entès el món d'una altra manera, no? Aleshores, aquesta també és una forma d'aproximar-se a la naturalesa. A la millor, si a algú li interessa saber que aquestes persones han existit. Una altra manera és donar veu a la naturalesa. Estem perdent la biodiversitat. I quan perdem de la biodiversitat no parlem del linx o de l'almizclera, que són com coses així una mica estranyes que han estat en crítiques, en moments molt crítics, l'almizclera encara ho està, no? Sinó estem parlant del puput, els pardals, els pinsans, les caderneres, els toixons, les rates de camp o la gineta, o el cranc de riu, que tant la gineta com el cranc de riu són foranis. Sembla ser que el cranc de riu el va portar un Felip d'aquests de la corona espanyola, que venia perquè no havien aconseguit travessar els Pirineus i des d'aleshores s'ha convertit en un animal salvatge, i la gineta el van portar els àrabs quan van estar una estoneta a casa nostra, no? Llavors, Marcel·lí, no sabem escoltar la naturalesa. Hem perdut. L'hem perdut i es porta... Jo estava passejant a prop de Casa Sandresa i ara em crida molt l'atenció perquè són uns dies que ha fet fred i a més estava venint la llevantada, plovia, etc. no? I sentia el pinsà i la carbonera i em sembla que en 3 setmanes ja arribarà el puput, que com que és hivern ningú ja s'estan preparant, ja estan tirant-se els tejos, m'entens? Perquè si ells no fan la parella, no es tiren els tejos i fan el nyiqui-nyiqui, no tindran descendència, i a la descendència munten el niu al març i a la descendència arriba al maig, etc. no? I després, en el cas de les orenetes, que fan 2 camades, tots aquests, o sigui, això ho hem d'escoltar, ho hem de saber. Això explica moltes coses, a més té un efecte, com diria jo, revelador. Ens hem tornat descreguts, no? En el sentit de que l'estructura dels relats, tenien els grans relats que tenen forma d'acte de fe, els relats que es converteixen en lleis, els relats de la ciència que expliquen el que poden explicar o el que han estudiat, i després els cuentos i les faules i les obres de teatre, no? Aleshores, dins d'allò, el relat de la naturalesa jo crec que hauria d'estar present a tot arreu. Clar, és una mica anar... És a dir, la contraposició de no queixar-se potser d'un sistema, sinó recuperar, no? És incorporar tot el relat de la naturalesa a tot el relat científic, mediambiental, no? Et posaré un exemple. Resulta que, com que sóc encara una mica neòfit amb tot el tema de l'hort, ens planto de vegades massa d'una cosa i em trobo que tinc excedents. Això li passa a qualsevol hortelà que té unes certes ambicions i ganes de pencar. I et trobes que potser tens 100 porros que no has pogut collir i que s'estan espigant i que ja els perdràs, no? O que has fet carbasses i que en tens 25, que és impossible que te les mengis, encara que les trossegis, les guardis al congelador, potser els pròxims 5 anys, no? Doncs a mi això em preocupava i deia, hòstia, ho parlava amb el que m'ensenyava a fer d'hortelà i deia, no sé què, pots fer conservar-los, germinar-los, en fi, etc. no? I dic, hosti, per què no ho porto a la llar d'avis del poble? Que no és que ho faci molt sovint, però quan tinc excedents els porto allà. M'aplaudeixen, estan contentíssims. Vull dir que en aquest aspecte, si nosaltres partíssim, jo ho penso ara, si fóssim sobirans en el sentit del menjar, potser també establiríem unes relacions diferents, no? Gastaríem menys benzina, menys embalatge, menys temps si mengéssim de temporada, menys temps de càmera. És només un exemple, suposo que n'hi ha molts més. Marcel·lí, avui estrenem melodies i això, però també estrenem una nova secció en el podcast,
i es dirà estirant el fil, que avui la Núria ha estirat el fil i t'ha portat aquí també, Sí. I bueno, que vull presentar a la Núria com a nova col·laboradora del podcast ReZero. Faig una presentació, no? Que la Núria és ambientòloga, està estudiant ara mateix filosofia per als reptes contemporanis de la UOC i fa més de 20 anys que combina pensament, creativitat, acció col·lectiva per transformar la manera com ens relacionem amb el món i amb sectors també associatiu, Back2Eco, ha treballat amb Back2Eco, ha creat Back2Eco i empresarial, com per exemple Infinite Denim. Nosaltres ens va conèixer fa 22 anys, també filosofant total, no? Vull dir, primer en el un postgrau que vam fer d'intervenció ambiental a la UB i després ja ens vam... Xerrades com la d'avui. Xerrades com la d'avui, que no parem hores i hores veient a veure com cultivar la sensibilitat ambiental des de mirades noves, relats nous i així, no? I per això la tenim aquí, és a dir, que espera't que posarem la cançó de la teva secció. Bueno, l'inici. A veure què et sembla. És molt d'estirar fil, Bueno, Núria, què tal? Com estàs? Bueno, hola, Marcel·lí, Anna, quina il·lusió estar aquí, moltes gràcies. A tu. Em fa molta il·lusió i m'agrada molt escoltar-vos, llavors, bueno, estirem el fil, jo vinc del món dels fils reciclats, llavors hem volgut connectar amb el nom. I una mica la idea és, doncs, lligar caps, ja que tot va amb el món dels fils. Amb el que estic estudiant, és que ha fet gràcia al Marcel·lí que parla del Bruno Latour, estic estudiant tots aquests personatges a la UOC, al meu màster de filosofia, però a vegades és molt abstracte i jo que vinc del món de la producció i de fer, és com no li trobo l'aplicació, no? Llavors, quan vam començar a parlar vaig dir, bueno, Anna, busquem coses més tangibles que puguem connectar amb aquestes idees més abstractes, no? I batallant amb aquestes idees vaig acabar a la manifestació, que jo li deia performance, però és veritat que no, que era una manifestació del Natura Centrum Est. Llavors, sí que és veritat que potser hi haurà moments que ni jo mateixa acabo d'entendre perfectament el que parlo de filosofia, però intentarem fer-ho el més planer possible. No sé. Com què? Com quins temes? És a dir, que anirem aterrant amb cosetes? És a dir, és veritat que les filosofades ens agrada molt, però sí que ens agrada que la gent connecti d'alguna manera en el seu dia a dia, no? Llavors, com serà? A veure, el plan una mica, no?, que pactem és, per exemple, ara ja hem vist una exposició a Lleida a la Panera de Laura Llanelli, que convida els visitants a aprendre a escoltar. És una exposició sonora. Els llenguatges, no?, d'escoltar la naturalesa, escoltar... És l'atenció, aquesta gran atribut humà que està tan perdut, no? Llavors jo l'Anna, ostres, podríem anar-hi i fer una mica un podcast de com la sostenibilitat, inclús a l'hort, exigeix estar atent i present amb el que estàs fent, no? No ho pots fer, jo també tinc un hort, però a vegades caic amb això, no? Amb la rapidesa, com ho fem tot avui en dia, i no, requereix d'aquesta atenció, no? De fet, podríem anar algun dia a l'hort del Marcel·lí, amb els excedents i la comunitat... Que sigui l'estiu, perquè ara fa... Estic a 1.000 metres d'alçada. Bueno, encara flipo, les cols, acullo cols... Culls? Sí? Sí, jo tinc una horteta a Castellterçol també, però, fill, se m'ha quedat tot. No, i a més molt guapes, però perquè vaig fotre una capa de compost que flipes, però a part m'ha entrat la vaca, que se li ha escapat al cos meu una vaca, i però no va arribar a les cols, per sort, però sí que se'm va fotre les pastanagues. Bueno, amb això són com és l'impost revolucionari, no?, de la salvatgia. Perquè no sé si han estat les vaques o podria ser que haguessin estat també els cabirols, que n'hi ha molts allà. Sí, és bonic. Bueno, jo una mica, el Marcel·lí, ens vam conèixer fa 10 dies, i jo, diguem, els meus avis eren de Moià, o sigui, tota la vida he estat anant a Castellterçol, però no ens havíem vist mai, no? I el tema va ser que jo vaig rebre un WhatsApp que ens convidava a formar part de la rua participativa Natura Centrum Est, que en realitat era una manifestació, però amb una component artística. Llavors, bueno, jo allò, vaig arribar, vaig veure els cartells i jo...
això m'encanta, no? I jo havia anat una mica sense saber gaire on anava, i res, en 20 minuts em vaig veure enfundada amb aquelles... amb uns vestits de paper, sí. Sí, els vestits de paper, amb la pancarta... Jo portava la pancarta de la Yin Youzen, sí, Yin Youzen. Pronuncio bé. Suposo, sí. No sé xinès. Anti-Desert Woman, que sí. Clar... Això li he posat... Anti-Desert Woman, sí, Anti-Desert. És que aquests noms els hi poso jo. És a dir, perquè a tots ells, no? Però el cas d'Anti-Desert a mi em va copsar el personatge perquè sabeu que en sabem, perquè de Xina és difícil saber-ne, però es veu que... Sí, no, bueno, ella és una de les precursores de fer front al desert plantant arbres. Però a lo bèstia. Sí. O sigui, plantant arbres en el desert. Sí, i se la veu de jove allà escabellada amb una tempesta de sorra i la tia portant l'aigua per poder... Els arbres, i avui s'ha convertit en una realitat. Té centenars d'hectàrees que els ha plantat i han aconseguit. Ho estan fent, ho han fent. Em sembla que han aconseguit com un, no sé si un 20 o un 30%, això és el que diu el govern, de parar el desert en zones on estava avançant. Llavors la Núria es va convertir aquell dia en Anti-Desert Woman. Bueno, jo era com si diguéssim la que alçava la seva veu, la seva pancarta, però sí que és veritat que, clar, jo a l'arribar a casa vaig buscar, no?, que és aquesta persona... Aquesta era la intenció, sí. Llavors, jo diria, clar, era la rua manifestació, hi havia una part de presència, de ser en aquell moment, i després hi havia el fil que estirava, amb el que després tu t'emportes a casa, no? Jo vaig estar buscant de les fotos, vaig estar buscant diversos personatges, donant voltes als lemes, que mira, jo dic, me'n quedo un per mi, així, que és Natura el gran relat, no? Que penso que és el Natura Centro més, el Natura el gran relat és com... Ostres, no busquem més enllà, que ho tenim aquí, és increïble, no? A mi m'agrada el visca la salvatgia. Via, visca salvatgia. Com? Via. Visca salvatgia. De nit i de dia, sempre salvatgia. Boscos i bolets reclamen els seus drets, etc. Visca el cau, visca el niu, visca tot lo viu. I a més hi afegíem per Natura i per Moià, demà tots a votar, que es va fer aquesta consulta popular. Clar, llavors uneixes ja amb l'acció col·lectiva. Sí, jo tenia moltes ganes de sortir del món simbòlic i portar-ho al món real, no? Sí. Va estar molt bé, estaven supercontents al vespre quan van guanyar l'equip que ho havia organitzat, cridaven via, visca salvatgia. Llavors tota la setmana dient, no? Clar, jo una mica, clar, amb aquests lemes, no? Jo deia, l'Anna, què m'he emportat jo aquell dia, no? I saps què em vaig emportar? I el connectava amb una paraula d'això que estic estudiant, que era l'anòmia, que és una mica aquesta sensació d'ara de no tenir referents, de no sentir-nos part d'una col·lectivitat, no? Sí, com que no tens clar cap a on dedicar les teves lluites, no? Els teus compromisos, perquè estem com perduts i una mica solitaris, no? Llavors, de cop, jo que estic estudiant el màster una mica aïllada, online, no? Tot allò en la meva cova, clar, de cop vaig arribar a un lloc que, ostres, això és algo col·lectiu, i veies a la gent, hi havia una energia a l'aire com de la col·lectivitat, no? Llavors jo una mica l'Anna li vaig dir, ostres, m'agradaria parlar amb el Marcelí d'aquest tema, no? Estirar del fil de la col·lectivitat i com sortir de l'anomia que és tan característica dels nostres temps, no? Llavors, per tancar el programa i tal, des d'on sortim de l'anòmia, és que em costa dir-ho, dic anòmia i és anomia, i comencem a juntar-nos de nou, si la sensació és que no tenim ni temps ni espai per fer-ho, és a dir, no ho posem tan fàcil. La sensació és que anem tots tan... Estem perduts, no tenim temps ni espais. Això... Sí que és com una frase que per una mica tancar el programa... S'ha de xerrar més. S'ha de xerrar més, ja està. Aquesta pregunta porta per 3 hores, no? Jo en tinc la tirada de resposta. No, bueno, el que està clar és que el segle XX, amb les seves revolucions, guerres mundials, productes químics, que per cert res zero ho qüestiona, no? I també doncs, tecnologia i grans maquinàries ens va portar al segle XXI a un altre món, que és un món del capitalisme digital, no? Que és un món que precisament ens aïlla, que ens té enganxats al mòbil, a les pantalles, en el qual ni els telèfons intel·ligents ni les pantalles ni la intel·ligència artificial són intel·ligents, són màquines que estan al servei de 4
De 4, a més. Doncs, Que de 4 o 5. sí. Però que a més és que és flipant, perquè quan apareix el capitalisme digital com a terme, que és una cosa molt recent, que és pròpia del segle XXI, perquè abans això no existia, tothom comença a actuar d'aquesta manera. Vull dir que... És un carmelet Sí, molt sí, fort. sí. Quin altre carmelet, va? Quin és el Bueno, carmelet per sortir de la cova digital, va, Anna? Quin? És veritat, és escoltar també, és a dir, el silenci també és molt important. Aneu al bosc. Sí, aneu a passejar al bosc, aneu al bosc. S'ha d'anar al bosc, o sigui, amb respecte, però hi heu de portar la canalla. Si podeu, planteu. Anar al bosc no és allò, anar anar al bosc conscientment i trepitjar conscientment, perquè a vegades anem al bosc... Hi ha camins, es pot anar pels no camins, es veu. hi ha els camins de desemboscar o els camins que hi passen, les vies, però és importantíssim. Sí. Bueno, doncs La naturalesa ens parla, Ens parla, sí. Sí, només cal escoltar-la. Exacte. Només cal Doncs amb escoltar-la. aquesta reflexió, amb l'entrevista, però abans volíem connectar a Genera Coco. Ei, Anna, ara després d'aquests prescindibles, toca parlar d'imprescindibles. I aquí en tenim un pels nostres oients. Genera Coco, la formació sobre consum conscient de ReZero, que et serà del tot imprescindible. I ja la podeu trobar online en català i castellà. Genera Coco posa a la teva disposició els recursos i eines generats per ReZero al llarg dels seus 20 anys de trajectòria. Respira, descobreix, activa't i converteix-te en una persona experta en consum conscient. Volem que tinguis la informació més contrastada i diferenciada. Entra a generacoco.org. Bueno, gràcies, Laura, i res, moltíssimes gràcies. És que haguéssim estat molta estona més, però és que això va ràpid. És la contradicció d'avui, que volíem... El podcast és una mica de mitja hora i voldríem molta més reflexió, però bueno, ens emplacem a l'hort del Marcelí, al teu hortet de Castellterçol o a les teves filosofades a qualsevol cafeteria. Gràcies a vosaltres per escoltar-nos. Ens retrobem al següent episodi del podcast de ReZero. Una gran abraçada, com sempre, a tu que ens escoltes, als socis de ReZero, a l'equip meravellós de BTV, i res, que fins a una altra, com sempre. Són les 9.